Benvinguts a InfoTorrent. Avui comencem este repàs informatiu amb una notícia que interessa especialment als comerços. Ja s'han fet públiques les bases per sol·licitar les ajudes que té previstes l'Ajuntament perquè pimes i autònoms pugueu adaptar els vostres establiments a la normativa d'higiene i salut que imposa la nova normalitat. La iniciativa s'inclou en el Pla d'Actuació Municipal 2020 de la lluita contra la Covid-19. Amb ella, l'Ajuntament de Torrent pretén donar suport a les empreses, comerços i hostaleria local, subvencionant la compra de material higiènic i l'adaptació dels establiments a la nova normativa. Amb un pressupost inicial de 300.000 euros, les ajudes arribaran al 70% de les despeses realitzades i en cap cas superaran els 200 euros. Se subvencionarà la compra de gels hidroalcohòlics i dispensadors, així com els guants, mascaretes i termòmetres on siga necessari. També es consideren subvencionables la instal·lació de mampares de protecció i la compra i instal·lació de màquines de desinfecció i de la senyalització necessària per a complir amb la nova normativa. Aquestes despeses se subvencionaran sempre que s'hagin produït entre l'1 de març i el 30 de setembre d'enguany. L'ajuda es considera com a subvenció anticipada, que haurà de ser justificada abans del 31 d'octubre de 2020. Els interessats podeu trobar les bases i el formulari de sol·licitud a la seu electrònica de l'Ajuntament. Les sol·licituds es presentaran preferentment per mitjans electrònics. El termini per a demanar aquestes ajudes estarà obert fins el pròxim 30 de setembre. I tenim encara altres notícies en format breu. Comencem parlant del bo social que acaba de crear l'Ajuntament. Es tracta d'una targeta de compra per a cobrir les necessitats bàsiques d'alimentació dels escolars que no podran gaudir del campus social a causa de la situació provocada per la Covid-19. 111 xiquets i xiquetes de Torrent es beneficiaran d'aquesta targeta que té com a principal objectiu ajudar les famílies que puguen estar passant una situació delicada també durant el període estival. A més, els serveis socials mantindran durant tot l'estiu els seus serveis d'atenció a persones majors. Perruqueria, podologia, fisioteràpia, petanca o els horts mantenen horari i continuen funcionant com durant l'hivern. I parlem d'oci estiuenc. Esta setmana ha acabat el cicle de música a la fresca amb dos concerts extraordinaris a l'Hort de Trènor. La Unió Musical acompanyada de Pasqual i Sarai i el Cercle Catòlic amb un concert de marxes mores i cristianes han posat el millor punt i final a este mes de música a la fresca. El relleu el pren el cinema. Ha començat Cinema a la plaça. La plaça de l'Església, la del pintor Miró i la plaça de la Llibertat són els escenaris escollits perquè durant els caps de setmana d'agost els torrentins i torrentines puguem disfrutar del millor cine a la fresca. I acabem amb un recordatori important. Des del 24 de juliol és obligatori l'ús de les mascaretes a tota la Comunitat Valenciana. Hem de dur-les a la via pública, en espais oberts a l'aire lliure i en espais tancats d'ús públic o oberts al públic, independentment de les recomanacions del distanciament social. L'Ajuntament treballa en una campanya de conscienciació dirigida als joves perquè facin un ús correcte de la màscara per garantir la seguretat de tots. Sols durant la setmana passada s'imposaren a Torrent 219 sancions per no dur la mascareta, 147 d'elles durant el cap de setmana. A la lluita contra el mosquit tigre el teu paper és important. Recorda que aquest insecte és capaç de criar a qualsevol acumulació d'aigua que estigui estancada en més de 5 dies, per poca quantitat que hi haja. Evita per tant que es quedi aigua als poals, regadores o abeuradors d'animals. No deixes a l'exterior objectes on puguen proliferar, com joguines o botelles buides, i fes un correcte manteniment de la piscina per evitar que pugui ser un focus. Per a qualsevol dubte o problemàtica relacionada amb el mosquit tigre, contacta amb el Servei de Control de Mosquits de l'Ajuntament. Al mosquit tigre, ni aigua. No tenim més temps, però ara que ha acabat juliol, volem deixar-vos avui amb algunes de les imatges més significatives que ens ha deixat este mes. Recordeu que continuem a infotorrent.es i a les xarxes socials de l'Ajuntament, perquè ara més que mai és important estar ben informats.